Entre el blanc i el negre, la vista s'alegre. Pensat i fet. Ahí els veiem. També pels Cherokees. Els Cherokees, que enguany els toca passar per l'aro. Així es diu la disfressa. La casa d'Andalusia i la seva fantasia mexicana. Els amics de no volem cap. Calendier 2 és la disfressa que porten. Per aquesta deixa de l'amor de tomba i tomba. Xoquiquetzal, la deessa azteca. Els dipaguassos. La llum de l'argent. Per aquesta gent que ha treballat també força que són els dormilons. Al·lucinacions. Eixe és el nom de la disfressa. Aplaudim ben fort, perquè ja sabeu que si no t'agrada, no diré. Mira, que t'agradarà és el nom del vestit d'enguany. Aplaudiments per l'agrupança, com xalem. Com xalem. Desenfreno, es diu. També pels amics de Alenio Montepío. Recordem que es diu Exavara, la disfressa. Per la penya València. Èxtasis del carnaval a Penya València. Per la colla. En pilotes. Per la comparsa i sense un duro. I més músculs que la foradar. Seguim amb el dinc, que no se'ns acabin els aplaudiments, per no hi ha la fantasia de càrting. El càrting i el foc en carnaval. I també per xocolaters. Amb els destellos. Per la morterada. Brisa del mar. I la marxeta. I per marxeta 87. Transparències.